L'hospital celebra els seus 40 anys. 40 anys d'excel·lència. De professionalitat i dedicació. D'assistència. De vocació. Al llarg del temps hem viscut anys de creixement i d'inauguracions. Amb noves estructures assistencials. Hem aconseguit ser un dels 5 hospitals acreditats com a hospital de tercer nivell a Catalunya. El màxim nivell de complexitat. La superació i la qualitat ens han definit. Volem seguir avançant i treballant en el futur. Tots junts volem destacar en l'activitat assistencial, docent i investigadora. Sempre pensant en l'objectiu final. El benestar dels nostres pacients. Som referència comunitària per a més de 350.000 habitants. També som l'hospital de referència terciària de l'Hospitalet fins a les Terres de l'Ebre. Oferim cobertura assistencial a 2 milions d'habitants. Amb un pressupost de 285 milions d'euros. Registrem 31.000 altes anuals. Un 30% d'alta complexitat. Disposem de 120.000 metres quadrats i un equip de 3.900 professionals. 700 pacients a l'hospital. 30 quiròfans. 16.500 intervencions quirúrgiques majors anuals. 180 trasplantaments de cor, fetge i ronyó. Des del 2010 hem realitzat 291 cirurgies robòtiques. 95.000 urgències a l'any i 475.000 consultes externes. Hem estat guardonats per quart any consecutiu amb el top 20 a l'excel·lència hospitalària. Sent la 6a vegada en la nostra trajectòria com a hospital. 40 anys de recerca i d'investigació. De constància i compromís. L'IDIBELL compta amb 850 investigadors que duen a terme més de 400 projectes anuals. També sumem 40 anys de docència i innovació. Portem més de 25 anys adherits a la Universitat de Barcelona. Impartim 42 especialitats acreditades. Comptem amb 153 professors formant a més de 690 futurs metges i infermeres. Són 40 anys d'il·lusió. I tenim la voluntat de seguir mirant endavant. Volem seguir esforçant-nos per superar-nos. Cada vegada més. Cada vegada millor. Perquè celebrem 40 anys de creixement i d'excel·lència. Perquè tot fem hospital. Perquè som professionals de referència.